Entrevista per competències és una entrevista que es fa en un procés de selecció de personal, que normalment es fa a la fase final ja de tot el procés de selecció, en el que a banda de preguntar-te interessos, motivacions i altres coses que sempre han de sortir a l'entrevista, el que van a buscar és evidències de que tu tens determinades competències que són necessàries per fer la feina. Per competències vol dir, més enllà de la part tècnica, que ja se suposa que en el currículum s'ha vist que tu tinguis la formació adequada, que tècnicament sàpigues fer la teva feina, que tinguis l'experiència, es vol veure com fas tu la feina, no tant el que has fet al llarg de la teva vida, sinó com ho fas. Llavors hi ha competències que són imprescindibles per feina i que potser això en el currículum no es pot veure bé, que és la teva capacitat que puguis tenir de comunicar, de relacionar-te amb les altres persones, de saber negociar, si tens iniciativa, si tens creativitat. Llavors, una entrevista per competències el que fa és preguntar-te situacions que tu has viscut en la teva trajectòria professional que evidenciïn que quan fas la teva feina, quan resols les situacions quotidianes de la teva feina o en moments crítics, tu mobilitzes aquestes competències. Clar, això s'hauria de veure sempre és en relació a una ocupació, a una professió concreta, més que la professió fins i tot a l'ocupació, que és un aspecte concret d'una professió. Però si ho haguéssim de generalitzar, en aquests moments les competències que estan més buscades, més valorades, seria l'adaptabilitat i la flexibilitat, la iniciativa, el treball en equip, la resolució de problemes. Potser serien aquestes les més bàsiques en aquests moments. I saber tu qui ets com a professional i què hi pots aportar. Quin tret diferencial per la teva manera de fer? Seria una entrevista que s'aparta una mica, no perquè no siguin necessàries, sinó que ja es pressuposen titulacions i experiències, i llavors el que vas a buscar és explicar situacions. Per preparar-t'ho, el que hauries de fer és fer memòria, fer una mica de recerca en el baúl dels records de la teva experiència professional, agafar realment la paraula experiència en el sentit de com he jo resolt les coses a la meva vida, especialment en moments crítics. En totes les feines hi ha moments que surten dificultats, que hi ha moments que són un repte. Llavors, els reptes que tu has solucionat satisfactòriament, pensar què he posat de mi, això ho he solucionat perquè realment sóc una persona que ha sabut analitzar a fons la situació, o perquè sóc molt innovador, o perquè he reunit el meu equip i l'he pogut fer. Llavors, quan mobilitzes aquestes competències, això seria la teva part, que és la teva fortalesa, i això és el que t'has de treballar per preparar-te una entrevista per competències. Sobretot, situacions concretes que exemplifiquin, quan he parlat abans d'evidències, que evidenciïn, que exemplifiquin, que tu realment saps sortir-te'n d'una situació perquè apliques aquesta competència. L'avantatge d'una entrevista per competència és que no hem d'anar a buscar el que no, sinó el que sí. O sigui, el que seria un error seria no tenir memòria, diguem. I per tant, com més te l'hagis preparat, i per preparat mai vol dir après de memòria, no és un paper de teatre, però sí que va bé que prèviament tu hagis fet emergir a un grau de consciència que te n'en recordis, exemples concrets, perquè no podran trobar evidència de competència si tu no els hi expliques. En una entrevista el valor el tens tu. Allò que expliquis és el que evidenciarà la teva competència. Per tant, un error en una entrevista de competències és no anar preparat per poder explicar situacions. Si tu dius, no m'ha passat mai, no m'ha passat mai, no m'ha passat mai, la persona que t'entrevista li és impossible que pugui treure quines competències tens tu. I per tant has d'anar preparat amb molta memòria, molt haver rebuscat i haver pensat quins moments de la teva trajectòria professional són especialment significatius i què hi has aportat tu, com t'has desempallegat en aquella situació. Cada vegada més, perquè cada vegada més s'està veient que el currículum és insuficient. És necessari, però és insuficient. Dues persones que hagin treballat a la mateixa empresa, dos treballadors amb el mateix càrrec, i per tant que en el currículum hauran posat la mateixa empresa, el mateix temps i les mateixes tasques, en realitat a l'hora de solucionar-ho poden haver sigut tan diferents a l'hora de fer les coses. I llavors l'empresa que ja ha vist que el currículum dona una informació important però no suficient, va a buscar aquesta entrevista que és explica'm tu com fas aquesta feina.